Dimarts, el punt d'atenció de la comarca es centrava en l'Hospital de Llíria, dia important per a tots els pobles de la zona perquè per fi es feia realitat l'hospital. S'hi assistien alcaldes i regidors de 3 comarques a les que afecta i fins i tot l'arquebisbe de València, Antonio Cañizares. El ministre de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat, Alfonso Alonso, junt al president de la Generalitat, Alberto Fabra, acudien per a inaugurar el nou hospital. La data d'obertura era esperada i per això els alcaldes dels pobles que ara en dependran no van faltar a la cita. La Pobla és un dels municipis que ara tindrà Llíria com a hospital de referència. Prova de l'esperat d'este hospital està la gran afluència de públic. Veïns i veïnes que ompliren el vestíbul del centre per presenciar l'acte d'inauguració. El primer Parlament l'ha protagonitzat el gerent de l'hospital, que ha tingut paraules d'agraïment cap a tots els que han treballat i han fet possible l'Hospital de Llíria, des dels polítics fins als obrers i l'equip de neteja. També va voler destacar la constància de l'alcalde de Llíria, a qui es va poder veure molt emocionat. L'arquebisbe de València, Antonio Cañizares, prenia el relleu. Màxim responsable de l'Església a València va beneir l'hospital durant este acte d'inauguració. I tot seguit el ministre de Sanitat destacava que este hospital és una mostra de l'interès per la sanitat que té el govern, ja que va començar en temps de bonança, ara fa 12 anys, i s'ha acabat en temps de dificultat. Ha destacat que amb l'obertura d'este hospital el Sistema Nacional de Salud millora un poc més. Este hospital se proyectó en tiempos de bonanza, entonces había abundancia y parecía que esos años de crecimiento no iban a terminar jamás. Y sin embargo este hospital se ha hecho posible en tiempos de dificultades. Lo más importante es que en esos tiempos de dificultades se ha sabido priorizar, se ha sabido gestionar y se ha hecho posible que hoy estemos aquí. Y nos recuerda que en todo momento, pero especialmente cuando no se está pasando tan bien, lo primero y lo más importante son siempre las personas. El Sistema Nacional de Salud español es uno de los mejores del mundo. Hoy es un poco mejor porque se ha inaugurado este hospital y se ha puesto en marcha y a funcionar este hospital en Valencia, este hospital en Llíria. Per la seva part, el president Alberto Fabra ha insistit en la inversió que fa la Generalitat en sanitat, que ha xifrat en 15 milions cada dia, i ha destacat la importància d'este hospital per a les persones que viuen més lluny de València. L'hospital es considera de proximitat ja que dona servei als pobles del Racó d'Ademús, els Serrans i els municipis més propers a Llíria. Había un compromiso de hacer el hospital aquí en Llíria, para atender a 85.000 personas de 31 municipios, de 3 comarcas, que hasta el día de ayer se tenían que desplazar hasta Valencia. A partir de hoy ya no lo tienen que hacer, y eso es mejorar la calidad de vida y la atención hacia las personas. La inauguració oficial de l'hospital es feia amb l'obertura de la cortina amb la placa commemorativa. L'alcalde de Llíria, orgullós d'haver aconseguit un dels seus principals objectius, junt al president de la Generalitat i el ministre de Sanitat, han protagonitzat esta inauguració. L'alcaldessa de la Pobla, un dels municipis inclosos en este nou hospital, ha valorat l'entrada en funcionament del centre com una millora en l'assistència sanitària per als veïns de la localitat. Avui a la Pobla tenim un poc més prop el que és l'hospital en tots els seus servicis, aunque el nostre accés a l'hospital d'Arnau, que era el nostre de referència, era un accés bo, però sense dubte el tindre més pròxim millora la qualitat de tots els veïns. Jo crec que avui és un dia d'alegria, no sols per la comarca Camp de Túria, sinó per la comarca dels Serrans i el Rincó d'Ademús, sobretot ells que estaven més allunyats de la zona de València i van a tindre a un pas un hospital en totes les prestacions. Així que jo vull donar l'enhorabona a la conselleria perquè a pesar dels mals temps, avui tenim l'orgull de poder dir que inaugurem un hospital que feia molta falta en aquesta zona. El president de la Generalitat, el ministre de Sanitat i els alcaldes de la comarca s'han fotografiat junts per celebrar la inauguració de l'Hospital de Llíria.